molt bona vesprada. Un dia més amb tots vostès en el temps de Magazine Telesafor. Avui es tornem a saludar des de la llibreria Ambra de Gandia perquè anem a parlar d'aquest llibre, l'estranya desaparició dels formatges quadrats. Anem a conèixer un poc més d'aquesta obra que es va presentar fa uns dies així en la llibreria Ambra de Gandia. Anem a conèixer per què això de formatges quadrats, tot un misteri més detalls d'aquesta obra i, per suposat, anem a conèixer a la seva autora, Pura Maria García. És el contingut d'avui al magazín de Telesafor. Ja estem preparats, ja estem ben acompanyats amb Pura Maria, que és l'autora d'aquest llibre, l'estall de desaparició dels formatges quadrats, editat en Edelvives. Pura, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, ja vaig tindre l'ocasió prèviament de presentar-ho en aquest escenari de la llibreria Ambras, l'estranya desaparició dels formatges quadrats. Eh, Conta'ns, eh, què passa amb els formatges quadrats? Bé, jo pense que els xiquets i xiquetes que ara mateix estan llegint volen llegir coses interessants i novedoses. Aleshores vaig plantejar una novel·la de misteri on desapareixen uns formatges que són molt originals, que anaven a, a vendre's molt bé, perquè eren quadrats i es poden apilar i fer com si fos un trencaclosques, i desapareixen misteriosament. I això és el, el nom dels formatges quadrats o quadratges. I com sorgís aquesta, aquesta idea dels formatges quadrats envoltats d'aquest misteri? La veritat és més normal que l'argument de la novel·la. Jo anava amb el meu fill en el, en el cotxe i vam passar per la carretera i sabeu que hi ha, si hi ha dia a les afores hi ha una formatgeria, cuquerella, i una, una empresa de, de pneumàtics. Aleshores hi havia un, una olor estranya i jo vaig pensar, jo dic, que estrany, no? les, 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 cases on es fa formatge, quina, quina olor més estranya. I vaig pensar en els formatges, en la idea, anava en el cotxe i quan vaig tornar dic ja ho tinc. Eh, hem de fer un misteri en, una cosa, en un element que siga habitual per als xiquets i per a les persones, que és un formatge. I això va ser la història. És un, un raonament no molt, molt no molt literari i a partir d'ahí sí que hi ha una, una trama de misteri. Eh, I clar, estem parlant de literatura infantil, juvenil, en, en valencià. Sí. No és la, la teua primera experiència en aquest, en aquest àmbit, no? No, he escrit eh, prou llibres de, de text, eh, tant en valencià com en castellà i en anglès, i tinc dos novel·letes més que es van publicar en Planeta en el seu moment, i ara eh, Baula, Edelvives i l'editora de la col·lecció, Elisabet Roig, eh, va considerar que era una novel·la que estava interessant per incloure-la en el catàleg d'enguany i està anant molt bé, estem molt contents perquè bueno, estem fent una presentació una miqueta diferent que Ai, a preguntar-te que és tan diferent com el, com el títol i intentar també que siga original perquè així estem parlant d'aquesta posada en escena, d'aquesta presentació, com ja es va poder experimentar així en, en Ambra Llibres, eh, amb un espectacle de màgia. clar, estem parlant de misteris, d'aquest de robatori, d'aquests formatges, d'aquesta desaparició de formatges quadrats, no, és que no redons, sinó quadrats, de tot un misteri, eh, clar, havia de ser, eh, tu has optat per un espectacle de màgia a l'hora de presentar el, el llibre eh, La màgia dels formatges. Eh, clar, Esto da una originalidad, ¿no? Eso le ha agradado también a la, a la editorial. Sí, eh a mí me agraden les plantejar-me com poden ser les coses d'una altra manera. Soc una persona molt insatisfeta, de vegades massa insatisfeta. I sempre he pensat que si quan van a la presentació d'un llibre, es tracta d'animar-los a llegir i moltes vegades els desanimem a llegir. Abans de llegir en un espectacle on l'ego de l'escriptor o l'escriptora està sempre i jo, i jo, i jo, i després també perquè a, a, la, a la classe el que fem és després d'un llibre fer-los uh, realitzar activitats que són tedioses i, i molt avançades l'avorrit, és que sempre és el mateix, una fitxa de, de lectura. A mi no m'ha agradat mai, jo pense que el que no m'agrada a mi, hi ha molts xiquets, jo tinc un ànima de xiqueta també, pense que, que els xiquets tampoc els agrada, i vaig pensar què, què agradaria a un xiquet i què li agradaria al pare o a la mare d'aquest xiquet. I vaig pensar que, que millor que un mag per a representar en trucos de màgia, pràcticament tot l'argument de, la, de la novel·la fins en el punt on el xiquet es queda en les ganes, si, si les té, de continuar. Aleshores eh, vaig contar amb Fer el, el Mac, que és un, un Mac meravellós que tenim aquí a, a Oliva, vos convide a veure el seu espectacle, fa mentalisme, fa absolutament de tot, un enamorat dels xiquets, que tampoc és molt normal veure un Mac que s'especialitza en, en xiquets o que té contacte en xiquets. Aleshores va, van vindre molts xiquets i si veieu les fotos eh, els xiquets tenien la boca oberta perquè clar, estaven contant un argument, una història, en trucs de màgia. I els pares també estaven molt contents. Vull dir que era una manera d'animar-los de, de, veritat a despertar la seva curiositat. Clar, és una estratègia perfecta de, de, de màrqueting pel que acabes de dir, perquè tu com a autora eh, el quedes darrere sí eh, i per davant ahí està, es posa davant el, esa escena el en lector, la màgia. L'interès del lector. Jo pense que quan una persona, quan un autor acaba d'escriure una, una novel·la qualsevol, eh, ja s'ha acabat està darrere, ja està pensat en una altra, però el protagonista és, és la persona que ha de llegir. I en aquest cas, els xiquets que són protagonistes amb molt de criteri, i molta personalitat, malgrat que de vegades els autors de literatura infantil i juvenil pensem que els xiquets eh, no, sé, no tenen personalitat ni criteri, i ho tenen i molt, i molt. Eh, comentes, perquè clar, és un públic eh, molt jove, però molt exigent, eh, i ahí atraure l'atenció dels, dels joves eh, lectors és, és important. Eh, com s'aconsegueix, com es confecciona aquesta, eh, aquesta obra misteriosa i també divertida al, a l'hora? A veure, soc mare, tinc un fill de, de 28 anys, però he vist tota la seva evolució. És un xiquet al que no li agrada llegir, el que no li agrada llegir com tots els xiquets. Exigents. El sí, tenen, tenen el seu criteri. Ho tenen clar. És, és un criteri diferent al nostre. Nosaltres pensem a l'hora de llegir en altres, en altres criteris. Després soc docent, eh, he treballat pràcticament en totes les etapes de, des de infantil fins ara que estic treballant a, a formació professional al Vélez Events de Gandia. I he vist també una miqueta que, que cada grup d'edat i cada xiquet té la seva personalitat i els seus criteris. Aleshores, quan escrius una novel·la has de, has de pensar no en el que t'agrada a tu, sinó en el que tu intentes intuir que li agrada al lector. Y bueno, yo les úniques paraules que vaig dir en la presentació, a banda d'agrair a que si xiquetes i pares que vingueren, i mares, era que no cal només llegir, cal escriure. Perquè si el que jo escric a una altra persona li, li dona plaer o li agrada, li fa imaginar, ells han d'escriure perquè altres persones s'imaginen i quan van passar dos o tres hores eh, una, una, una amiga em va enviar la foto de la xiqueta dient la meva filla, Lia, ja està començant a escriure i això és molt, molt bonic. Meravellós, no?, per a, per a una escritora com, com tu que el diguin això. Sí, perquè pense que, que oblidem l'escriptura, oblidem l'escriptura i llegir i escriure va... Jo escric perquè he llegit molt, estic segura, i per la influència de professors que he tingut que m'han fet amar la, amar la paraula i la literatura. És la meva passió. I a més, eh, tu ja tens experiència en este, en este àmbit, eh, llibres públiques, però sobretot el que t'ha ajudat a tindre aquesta percepció del docent, de com fer atraure l'atenció de d'aquest públic tan exigent com és infantil i juvenil, eh, tu, i sobretot tu t'has publicat molts llibres de, de, de text. Sí. Això mm, suposa que ho, ho aprofites ben aprofitat. A veure, el treball que estic fent en el test, jo sóc jo on estic eh, i quan faig un llibre de test intente que no siga un llibre de test desmotivador. Els textos són, en lloc de fer definicions, de, una cadira és un moble, faig una endivinalla, faig un redolí, faig una història, què li diu la cadira, per exemple, a la finestra, que sempre està al costat. Vull dir, intente donar exemples de creativitat, que sí que es, la tenen, sens dubte, per que ells també veuen que està permès ser lliure mentalment i, i expressar el que, el que veuen tal i com el veuen. Ah. Estem veient així la, la portada del, del llibre de l'estany de desaparició dels formatges quadrats i ja en la portada veiem la, la qualitat i de la imatge, perquè estem parlant de literatura infantil juvenil i en aquest, en aquest gènere eh, adreçat a aquest públic tan, tan, concret, la imatge, eh, la il·lustració és molt important. Molt important. A més, si pensem que estem en una societat on la imatge és eh, el que més atrau i estem saturats d'imatge, aleshores, el, eh, per aquell xiquet o la xiqueta es fixe en una imatge ha de ser molt potent, eh, però és que jo he comptat en una il·lustradora meravellosa, absolutament meravellosa. Sí, si, si li sembla, abans de, de parlar d'ella, clar, eh, la idea era també entrevistar-la eh, per qüestions eh, que no tenen res a veure, no hem pogut, eh, se s'ha tirat del des damunt, però, clar, volem donar-li pas, no? obrir la finestra per a que entre, eh, escoltar la seva veu. Eh, anem a escoltar perquè està parlant d'Iris Amaya, que ja ha estudiat Història de l'Art eh, i es va graduar en disseny de, de moda. Anem a escoltar-la com ha sigut aquesta experiència eh, per a il·lustrar Desaparició Amai, la extraña desaparición de los Cuadrats, Iris Amaya, He trabajado con mucha libertad y bueno, siento que la ilustración es algo inherente en mí desde que tengo memoria. Mm, me apasiona hacer personajes, individualizarlos y eso me permite pues expresar eh, un personaje con cualquier emoción. Eh, me divierte mucho. Y en el caso de la extraña desaparición de formas cuadrats eh, ¿Cómo se capta la, el mensaje, cómo es la imagen de los personajes de Pura y cómo ha sido ese, ese proceso? Pues es que yo creo que lo que nos conecta a Pura y a mí es el ingenio y la agudeza. Entonces, como su texto también tiene una clave humorística, igual que mis imágenes, eh, todo ha fluido muy bien. Eh, han salido pues eh, personajes que, que iban con gracia y, y, y bien solapados con el texto. Bueno, ahí escoltàvem eh, pura Iris eh, Amaya. Com està l'experiència de, de treballar amb ella? Eh, amor a primera vista. Vull dir, eh, Elisabet, que és la, la editora, me va dir, mira esta xica com dibuixa i li vaig dir, esta. Eh, de fet, quan vaig veure els dibuixos vaig pensar, és tal com jo imagine els personatges. Hi ha hagut una sintonia bestial i és molt difícil, a, a partir de llegir un test, pues has de imaginar el que, el que ha pensat l'autor. I esta xica, eh, Iris, és molt, molt bona persona i molt, molt bona il·lustradora. Eh, és una persona de veritat lluminosa. Ha sigut un, un plaer treballar en ella. Li vaig dir, quan, quan vam acabar, a la següent novel·la que escriga, tu també m'has d'il·lustrar, perquè fem un tàndem molt xulo, molt xulo. Eh, este parat està de desapareixent dels formatges quadrats, eh, s'ha presentat ja sí en ambra llibres, eh, continuarà eh, coneixents en actes públics, en actes eh, per a donar a conèixer, ja tens tancades algunes eh, propostes, tens propostes en ment per a, per a dur endavant? Sí, mira, eh, vam anar a la Fira del Llibre i va estar molt bé en, en aquest espectacle de, de màgia com a presentació del llibre però era un espai macro, era, era bestial. Aleshores, jo penso que bueno, Gandia és una ciutat cultural i té sensibilitat des del meu punt de vista i anem a fer una proposta que encara no està feta i bueno, jo vaig a fer-la així com una miqueta desvelant-la, però anem a proposar eh, a, a, la biblioteca poder fer una presentació en un seu de màgia de la novel·la eh, en un espai obert, com pot ser la, la plaça on està la, la biblioteca, la placeta dels Colomets, i a banda tenim pensats un grupet d'autors plantejar a la biblioteca o a l'Ajuntament el fer un dissabte al, al mes, que és un dissabte de la paraula o un dissabte de conte, on fer un espectacle a partir d'un llibre per a, per a xiquets i xiquetes a l'aire lliure, entrada lliure i gaudir del que és sentir i escoltar i experimentar accions que no són les habituals en la, en la lectura per a motivar a que els xiquets després vulguin obrir el llibre. Perquè, bueno, estem parlant de, de, al voltant d'aquest darrer llibre teu, estem parlant d'històries, estem parlant de públic infantil juvenil, estem parlant d'atraure l'atenció, estem parlant de, de, de suspens, de saber posar en escena. I clar, tu també tens experiència en el tema del contacontes. Sí, sí, jo, bueno, he fet moltíssimes coses i jo penso que és molt important contar les coses i transmetre la passió. Si tu estàs apassionat per alguna cosa, ho transmetixes. Aleshores, fer un conte a contes que no siga l'habitual, en... perquè estem en el 2018 i les xiquets tenen internet i, i posen YouTube i veuen un book trailer d'un llibre i aquestes coses els adults no, no, no ho pensem. Doncs hi ha que acostar-se als seus a seus gustos i a la seva manera d'escoltar de, de contes i canviar la manera de, de contar-los també. Bueno, ara és qüestió de, de vendre entre cometes eh, aquest eh, l'estanya de dels formatges quadrats. Suposa que continuarà pura donant guerra sí. en aquest tema de, de, de les lletres. Sí, sí, sí. Eh, ara vaig a centrar-me en escriure poesia per adults, però també estic planificant una, una novel·la per a xiquets una miqueta més, més majors i sempre estic escrivint, estic escrivint ara llibres de text, també a valencià, per a... estic fent un material que és novedós, perquè és un material que treballa en el mateix llibre castellà i valencià, per a fer el tractament íntegre de les llengües, i sempre estic escrivint, absolutament, tots els dies he escrit d'una manera o d'una altra, és la meva vida. Sí. Per a bé o per a mal, és el que t'agrada, sí, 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 i disfrutes. Sí. I espera bé, espera per espera bé. <laughs> Molt bé. I nosaltres encantats, i encantades de que siga així, compartir la teua, la teua creació literària, això és, eh, pues, la veritat, tan, tan variades, i que, ja el dic, és un plaer, pura. Moltes gràcies, moltes gràcies, i ens veiem pronte. Això no va dir, ben segur que prontes es veiem per alguna cosa o altra. Esperem, esperem que siga per una qüestió de, de llibres i de xiquets emocionats que tenen la boca oberta i ganes de, de llegir. Perfecte, pues encantats de compartir l'estat de desaparició dels formatges quadrats, aquest del darrer llibre de, de Pura Maria García. Moltes gràcies, fins una pròxima. A tu, bon dia. Nosaltres volíem parlar d'aquesta qüestió, llibres se lletra en la nostra llengua, en aquest cas l'estanya desaparició dels formatges quadrats és l'excusa que ens ha portat avui, ens ha tornat a portar avui així, aquest raconet que agraïm que ens deixen la llibreria Ambra, així en Gandia. Posem el punt i seguit el magasin de Telesafor. I ara sí que ja posem el punt i final al temps del magazine Asi a Telesafor. Un plaer compartir amb vostès qüestions interessants al voltant de la cultura, com és el llibre L'estany de desaparició dels formatges quadrats de Pura Maria García en l'editorial Edelvives. Posem el punt i final. Gràcies per la seva atenció, la seva companyia i si tenen ganes de més, ja saben, els esperem cada dia de dilluns a divendres, així al magazín de Telesafor.